altre camí, que com sempre, ara diu que vol que se digui acá Barberán, perquè si a la vila ha sigut acá Barberán, però dic que estem en Santiago, que quasi com sempre l'hem seqüestrat, però este canvi han vingut a atacar, han vingut a casa. Estem en ell i ens està mostrant jo diria casa-museu, perquè això... Que m'aprèn de recuperar les coses antigues, alguna coseta per guardar-les. No digues alguna coseta perquè així n'hi ha... Home, n'hi ha molt, i s'ha de veure en molt detall. És que n'hi ha de tot. Este banc, només el banc. Quants anys té este banc? No ho sé. Estos bancs s'haurien de ser molt antics perquè a tots els focs, antigament a tots els focs hi havia un banc, per sentar-hi i per mitjar. I per fer el mondongo, que es feien el mondongo amb aquestes tauletes, sempre hi va moltes coses. I a tu això de què te ve de guardar? Perquè m'agrada molt, les coses antigues m'agrada sempre molt. I més, com ja som també una miqueta ja nosaltres grans, m'agrada recordar les coses que jo he viscut, les he conegut, la majoria de les coses les he conegut jo. I heu sigut una família de guardar lo de l'abuela, lo del bisabuelo, lo de no llançar, que altres famílies potser són trastos i ho llancen. Home, no és que jo, d'ací hi ha bastantes cosetes que eren de la casa. Però a mi m'agrada recuperar-ho, jo ho veig llançat, el que tira potser un altre jo ho arreplego. Que més a mal que sempre. Jo tenia una idea, per exemple, guardo moltes coses. Si algun dia s'hagués arribat a fer amb ella algun museu, que seria molt maco de fer. M'hauria agradat de donar coses, donar-les al museu. Perquè això, si els xics no s'agraïn o les xiques no s'agraïn i després potser és venut o el que sigui, anirà tot al millor. Però seria una pena que se passera i seria molt bo el que comentes del museu, perquè per exemple a Nonasp, que ja l'han fet, i des de luego la gent està molt contenta, té moltes visites i tot el que troba alguna cosa, si no s'ho queda per poder disfrutar ell, ho donen un llança. Ja no és jo, és que a la vila la gent que té moltes coses, que guarda moltes coses i aniríem aportant a poc una cosa i l'altra, aniria aportant i se podria fer una coseta perquè quedara pel recuerdo. Ganes i diners sempre estan igual, ¿verdad? Bueno, esta cosa tampoc no és que costa tants diners, evidentment, quasi són més ganes de fer i tindre un puestet adequat i anar amueblant-lo i anar ficant cosetes. A poc anar ficant. Doncs nada, ja tots hem contat una mica de què va el que vereu ara, que seran la galeria de fotos, no de tot el que han vist en Santiago, acá Barberán, però, vamos, és que això se necessita un dia sencer per veure-ho. Així que la galeria ara tot la passarem. I si algú l'apeteix de veure-ho, estigui a disposició de mostrar-ho a qui vulgui veure-ho. Doncs molt bé, moltes gràcies, Santiago.